Godai. Hola, cols inquiets! Què tenim en comú? Jo i una dona del segle XVIII, de casa bona, embarassada a punt de parir. Que si necessiteu assistència mèdica urgent haurà de ser pagant? Home, quin mal rotllo, no? No, jo el que volia dir és que tots dos tindrem interès en aquesta cadira que trobarem al Museu Terra de l'Espluga de Francolí. Una latrina forrada de vellut? Una cadira paridora. La feina feta! Parir és una sotragada important. Ja tenim un altre home parlant del que no sap. Sí, tens raó, però jo ho tinc vist de les ovelles, N'hi ha qui pateixen, pobretes, s'estiren així de costat, les joves sobretot, i fan... Fan un sorollet. Seguim, sisplau. Sí, tot i que la medicina moderna estira les parteres en llits, aquesta no és la posició ideal. Bé, pel metge sí que és una posició ideal. Sí, però és que tractar les dones parint com si fossin una furgoneta cal mecànic, que la desballestes, li obres el capó i poses la llanterna allà dins, doncs no sé si d'això en podem dir progrés. D'acord. La dona pareix asseguda. I la canalla? La canalla la devia rebre la llevadora a sota, com qui agafa una xocolatina sortint d'una màquina expenedora. Ai, Godai, per favor! Les ovelles ho fan així, Hi ha varis estudis que diuen que parir en vertical escurça el temps de part i ajuda tant a la mare com la criatura. Bueno, en vertical, més o menys. Vull dir que et deus acabar rebregant allà a terra així, agafant els màstils per fer força. Jo ara em posaria sobre la cadira, a la gatzoneta, perquè veiéssiu la imatge. Passa que els del Museu Terra m'han dit que si xafo la cadira, bueno, que em tancaran a mi a dins una vitrina, saps? Té aquest modelet per anar de rave? Ja sé que és un altre tema, però jo en sé més d'un que per anar de ventre es posa de peus a sobre la tassa. Diu que és més pràctic. Acaba sent un tema d'expulsió, tot plegat, Clar, a la gatzoneta és una posició molt més natural. En una cadira de roure forrada amb vellut vermell. Sí, vaja, que lo pràctic no eclipsi lo cookie. Instal·lacions mèdiques modernes estan tornant a oferir la possibilitat de cadires de part a qui ho desitgi. I ara diem, som l'hòstia de moderns, els centres clínics més punters estan donant-nos espais de part natural amb cadires paridores. 250 anys té la del Museu Terra. Hi ha documents de cadires de part des de l'any de la Picó, forrades i pretensioses entre les classes de gente bien i el que s'anomenaven tamborets de gemecs entre la gent més humil. Pobra gent, me'ls imagino parint en una cort, en un escambell de nyigui-nyogui i cada cop se'ls hi trenqués. Hauran trencat fusta i aigües. Els acudits, si et sembla, me n'encarrego jo. Resum de tot plegat. Anem molt de moderns i potser hem d'aprendre 4 coses dels avantpassats. Volem progrés? Doncs comencem fixant-nos enrere. Per saber on anem, cal saber d'on venim. D'on vols que vinguem? De la panxa de la mare, que no t'has escoltat quan parlaves. Què vas néixer amb el cordó al voltant del coll? Veniu al Museu Terra, a l'Espluga de Francolí, que potser val la pena aprendre 4 coses de la nostra història, Prou falta que ens fa. Jo estaré per aquí.